Tage. Sí. Vamos, disfruta, i cap, I amb seny, sí. sobretot. Sí, tio. Ja aniré veient el cotxe el que fa. Exacte. 15? 15. 10. 5, 4, 3, 2, 1, som-hi, 30, 36 menys, ojo, frena amb 20, 37 menys, per esquerra 4 menys sobre pont, 50, mica tard, esquerra 5 ràpida, 100, situa, 37 curta, possible tope, no, 50, mica tard, 37 menys, 40, i ojo, frena, esquerra 6, tanca 4, a aguantar, tanca 4, a aguantar, 20, 33 més fora, obre, tope, 20, esquerra 7, tope, per dreta 8, tope fora, 40, dreta 8, curta, tope, tinc, i ojo, frena, 50 vistos, esquerra 7, tanca 5 menys, per dreta 3 més fora, amb 80, dreta 8, tope, no, per esquerra 8, tope, 40, dreta 8, menys, 40, i ojo, frena, esquerra 5 menys, per dreta 6 més llarga, aguantar, 20, mica tard, esquerra 5, a aguantar, per dreta 5 llarga, doble, acaba 7, llarga, final menys, per esquerra 5, per esquerra 5, 50, situa i frena pot, 36 menys, per esquerra 8 final menys, contra dreta 7 menys, tinc, 20, mica tard, esquerra 5 menys, contra dreta 4, aguantar, frena 30, esquerra 6, tanca 4, llarga, a aguantar, 20, dreta 6, llarga, a aguantar, 60 vistos, al fons, esquerra 8 menys, fora, 30, esquerra 63, tanca 5, aguantar, per dreta 5 llarga, obre fora, 20 vistos, mica tard, dreta 5 més fora, 40, dreta 7 tope, 30, frenar, dreta 7 menys curta i esquerra 6 menys es tanca, contra, dreta 8 curta, contra, esquerra 7 tope fora i a la valla resant amb dreta 8 menys, contra, esquerra 8 tope, frenar 50, dreta 7 menys 20, esquerra 6 es tanca, aguantar, 40, ojo, dreta 62, tanca 4, puta, a aguantar, per esquerra 6, tanca 5, 30, dreta 6 llarga, a aguantar, final menys, per esquerra 4 menys, a aguantar, per mica tard, dreta 5 ràpida, tinc, i ojo, frena, 40, esquerra 4, tanca 3, per mica tard, dreta 3 més, tinc, i resant amb esquerra 6, tanca 5 menys, per dreta 8, tope fora, 30, dreta 6 ràpida, tinc, contra, esquerra 8, tope fora, i resant 20, esquerra 8 menys, 30, dreta, frenar, dreta 6 menys, contra, esquerra 6 menys, per dreta 8, tope amb fe, 80, situa, esquerra 76, ràpida, es tanca, contra, dreta 8, tope, 80 vistos, 8 tope, 80 vistos, situa i frena, dreta 7 ràpida, 30 vistos, esquerra 8 tope fora, i ojo, frenar molt, esquerra 7 menys fora, 20, acaba, esquerra 4 es tanca fora, i esquerra 6 llarga, a aguantar, després, 30, dreta 8 menys parat, 20, dreta 4 tard, contra, esquerra 3 més cruce, acaba 4 sobre resant, 40 vistos, situa i frena, esquerra 8 menys, per dreta 5, tanca 4 menys, per esquerra 4, per dreta 5 menys, a aguantar, per esquerra 5 més fora, 30, esquerra 6 fora, tanca 5 menys, a aguantar, per dreta 5 menys, no interior, 5 no interior, 20, esquerra 7 menys, frena 20, dreta 5 menys fora, 20, dreta 5 menys, a aguantar, per mica tard, esquerra 6 ràpida fora, 50, frenar, esquerra 5 tanca 4, 30, esquerra 6 ràpida fora, 80, frenar,
frenar, esquerra 7, menys, parat, 10, dreta 4, rodona no interior, 4, rodona no interior, 50. En temps. Molt bé. Frenar, esquerra 5, menys fora, i ojo frena 20, esquerra 4, menys passar, 50. Ojo frena molt, esquerra 8, menys, per dreta 4, menys es tanca, 20. Dreta 6, tope, 200. Situa al fons, ojo frena molt, esquerra 5, menys, 100. Quin canaló. Sí, guapo, Moia. Al fons, ojo frena molt, esquerra 3, menys aguantar, 3, menys aguantar, per mica tard, dreta 5, llarga aguantar, després 5, llarga aguantar, per frenar, esquerra 5, tanca 4, 80. Situa, ojo frena molt, dreta 4, menys, tanca 3, 4, menys, tanca 3, per esquerra 7, tope fora, 100. Al fons, ojo frena molt, esquerra 5, tanca 4, puta, scoop. Tanca 4, scoop. 80, situa. Frenar, dreta 6, menys aguantar, 6, menys aguantar. I resant amb esquerra 6, tanca 4, menys aguantar, 30. Frenar, dreta 6, tanca 4, 6, tanca 4, menys interior. Per mica tard, esquerra 5 més, fora. Frenar poc, 10, esquerra 5, tanca 4, 4, 20. Dreta 6, menys, ras, contra, esquerra 5, menys, contra. Dreta 5, menys, ras, i frenar, esquerra 4, menys interior. 30. Ojo frena, dreta 5, tanca 4, menys, no interior. 30. Esquerra 7, tope fora. I ojo frena molt, 40, esquerra 5, menys, parat, contra, dreta 4 fora, 4 fora després, frena 20, dreta 4, menys, interior aguantar, possible brut, 15, frenar, esquerra 5, tanca 4, llarga fora, per, esquerra 6, menys, contra, mica tard, dreta 4, llarga aguantar, interior es tanca, i ojo frenar molt, 15, esquerra 3, menys, rodona llarga i bruta paella. Per dreta 5 més fora, molt bé, dreta 5 més fora, 20, dreta 6 menys, aguantar, 40, frena poc, mica tard, esquerra 5 més interior, 50, esquerra 7 ràpida, 50, esquerra 8 menys, 20, dreta 6 més tint, 6 més tint, 80, deixa, esquerra 6 ràpida, 80, al fons situa, ojo frena, mica tard, dreta 3, rodona, 50. Frenar, esquerra 5, tanca 4, 30. Dreta 6, menys, tint, 6 menys, tint, i frena 10, esquerra 4 menys, per dreta 4 menys, aguantar no interior, 10, mica tard, esquerra 3 més, aguantar, per, mica tard, dreta 3 més, aguantar, 20, frenar, esquerra 3, puja paella, tanca 2, 40, mica tard, esquerra 5, tanca 4, aguantar, 10, dreta 4 fora, acaba llarga, rodona, no, contra, esquerra 5 curta, contra, dreta 6 més, no interior, per, esquerra 7 curta, tope, per, dreta 8 llarga, contra, esquerra 7 llarga, ràpida, i ojo frena, 40, dreta 4 menys fora, això està baix de tot, dreta 4 menys fora, aquí, 10, dreta 4 menys interior, aguantar, per, esquerra 5 tanca 4 menys, aguantar, contra, dreta 4 no interior, i dreta 6 menys, contra, mica tard, esquerra 3, 30, dreta 63, tanca 5 menys, aguantar, 63, tanca 5 menys, aguantar, 20, mica tard, esquerra 3 més, per, dreta 6, llarga, ràpida, aguantar, i frenar 20, mica tard, esquerra 4 menys, després 4 menys, per, dreta 5 més fora, 20,
dreta 6 llarga, llarga, aguantar, final menys, contra, esquerra 5 curta i dreta, per esquerra 7 menys, per dreta 8 menys tint, i esquerra 7 resant, i ojo frena molt 30, mica tard, esquerra 3 menys, interior, aguantar, per dreta 6 fora, tanca 4, no interior, 40, dreta 6 menys, per 6 menys, per mica tard, esquerra 5 menys, per dreta 6 llarga, llarga, tanca 5, aguantar, per esquerra 6 tanca 5, per dreta 8 menys, contra, esquerra 7 més curta, 80, i ojo frena molt, esquerra 3 menys tard, interior, 20, dreta 5 menys fora, i ojo frena 20, dreta 4, tanca 3 menys, aguantar, tanca 3 menys, aguantar, 20, mica tard, esquerra 6 menys, per dreta 8, 40 vistos, frenar dreta, per esquerra 6 menys interior, per dreta 5 menys, llarga, llarga, aguantar, i ojo frena 10, esquerra 3, tanca 2 menys, per dreta 6 menys, aguantar, per ojo frena, esquerra 8 menys, 20, puta, esquerra 3 menys tard, per dreta 6, tope després, 6 tope, 80 vistos. Va, que arribem, filla de la gran puta! Molt, esquerra 8 menys, per dreta 4, puta! Obre 6 llarga, aguantar, hola! Vinga, canelons! Per mica tard, esquerra 5 més aquí, 30. Resant, dreta 8 menys, i ojo frena molt, esquerra, per dreta 3, rodona, es tanca, 20. Mica tard, esquerra 5, fora, 20. Mica tard, esquerra 5, interior, per dreta 8 tope, 50, esquerra 7 ràpida, aguantar, 30, frenar, dreta 9 menys, i resentet, esquerra 73, tanca 6 menys, per dreta 6 parat després, 20, mica tard, esquerra 5 menys, interior, per dreta 6 menys, tint, per ojo, esquerra 5 menys, puta, interior, per dreta 4 més fora, 20, dreta 73, tanca 4 menys, per esquerra 8 i frena 30, mica tard, esquerra 5, 50, situa, dreta 8 menys, per mica tard, esquerra 5 més curta, final, per esquerra, per dreta 50, top, oh, puto tramaco, la puta mare. A part d'aquell canvi mal fet, Sí, però és perfecte, tio. No, feu l'stage. Felicitats, Merci, tio. Molt bé. Tu també, tio, la cantada brutal. Uah, és de puta palla. S'ha engegat la càmera, no? Sí, i tant. Ara sí, no ens l'hem cardat, que sempre està bé. 12:06.